¡Vamos, vamos! Mestres y compañeros, porque el rey Carnestoltes, el rey de pocas soltas, a la escuela ya arribat, que comenci la fresca, porque ya es un nou any. La diversión sense fi ha arribat y el aburriment ha marchat. Els deures per fi s'han acabat y la llenda per la finestra ja pots llençar. Y com que ja sóc aquí, les meves ordres heu de seguir. El dilluns del dit cauràs i en pijama a l'escola vindràs. El dimarts tens que portar un mitjó de cada color sobre el pantaló. Dimecres un barret o pentinat te faràs i tothom sorprendràs. Dijous tothom vestit amb roba d'un mateix color i li darem molt l'atenció. I per divendres, si no vols ser reenfarinat, una disfressa lliure et posaràs. Que comenci la festa! És el carnaval! Que diu que és el...